Avui entrevistem a Lluís Margenat, pintor i, per sobre de tot, mestre pastisser de la pastisseria Margenat, la més antiga de Salt, inaugurada el 1929 i regentada per en Robert Margenat, net del fundador de la saga. Bon dia, senyor Lluís Margenat. Ens trobem a la confiteria Margenat en la plaça del Veïnat de Salt. La confiteria la vareu obrir cap al 1929, és a dir, porteu 82 anys i aneu per la tercera generació. Què ens podria explicar dels seus inicis? Perquè al principi va ser antiga de queviures... Sí, esclar, la botiga tècnica, la confiteria no es venia, no... La gent era de fàbrica i no... I després va ser quan vam començar a repartir a Girona, els bars, els d'allò, i era molt conegut, diríem. Tant era així que per fires, per exemple, un dels locutors de la ràdio, sí, sempre menjava uns xuxos de Can Marginat, i aquest era aquest xuxo, saps? Dic, no, és que... No tenen res, i al final, cap de molt d'anys, vaig saber que el que els agradava era que el xuxo verdader, que el xuxo, el nom mateix, no és que l'imitessin nosaltres, sinó que era Can Puig de Girona, com el meu pare de regada, fins i tot el 27 o 28, i després el va portar a casa, i després a casa el vam fer. I nosaltres, el xuxo, i ja es diu xuxo, perquè ve del sereno, antes portaven una llança, una llança i al final el xuxo, et diuen. Tenia una forma. Sí, la forma de xuxo. Però, al final vaig saber que el fer-los en punxa, diríem, cada costat, aquest ressec, aquest d'allò, era el que els agradava. Però, sempre en què tenen aquests xuxos? I és que a Girona, els burros acabats, copiaven dels xorreros o de Barcelona, m'entens, eh? I els feien xatos, diríem, eh? Els seus xatos eren una pasta tova i així, saps? Però vull dir que sempre com me preguntaven, no recordo el nom d'aquests, un dels altres coneguts de Girona, que sempre, quan d'ell vam parlar del xuxo. Volíem saber què posàveu d'especial, no? No, és que no té res, la fórmula ja es podia donar de seguida, no? Però era això, saps? Aquest ressec de les punxes, aquestes... Ho dic, el xuxo, perquè va ser... Tant va ser així que a vegades hi va haver reunió per les fires, van fer un d'allòncis dels xuxos, de l'espasa dels xuxos, sí. I van reunir tots els confiters, i van allò. I li deia amb en Puig, el fill del nen, per què no els fem amb Puig? I em diuen, oh, i allà. A Pen Reverter, que tenia el confiteria Salt, que es va morir fa un parell d'anys o així, i ser el dependent de casa, i dic, i tu per què? I amb per què no els hi fas? Potser que tu els havies fet de casa... No, mira, la qüestió és que no hi havia ningú que els fes en punxa. I res, al final era això que es veu que els agradava, saps? Sembla que té importància, però hi va haver un fotògraf que va passar per totes les confiteries i va anar a comprar xuxos, però no els hi va dir mai que era ell, el fotògraf del diari o així, saps? I després em va sortir el xuxo en una revista, diríem, aquest xuxo... Aquest xuxo he fet peu, aquest xuxo. I el vaig telefonar. I diu, no, això no t'ho pot dir. Aquests papis els de Girona se'n fadrien. Bueno, diu, no. Dic, però és que el conec, home. I després, cada un dia vaig tornar a telefonar, no sé pas com va ser. I diu, sí, a casa teva. A quin any es va començar a introduir el xuxo? No, bueno, el començament ja, el 29. Sempre? Sí, sí. Ah, sí? És que, esclar, és una cosa molt senzilla, una cosa que no té importància, però és que se'n venien molts, molts i molts, els bars, tot arreu. Però després, esclar, hi havia res digital, no hi havia tot això. Sí, esclar, se va anar. Abans no hi havia càmeres de congelar ni tot això, que ja vull dir que abans d'aquell temps... Per aguantar una mica... Sí, mira, el meu pare va fer un forat al menjador, de 2 o 3 metres, i posaven barres de gel per mantenir la nata o per... Però vull dir que aquell temps, esclar, és ara que tot se fa al congelador, tot se posa... Sí. Però abans tot es feia, diríem, el dia, m'entens, Sí. Els tortells mateixos feien a 100, ja venien de Quart, venien d'Anglès, venien
però el botiguer d'aquests que venien a mà, 50, 100, 200, no sé, tinc una fotografia gairebé que ens la trobaré, que es veu tot l'obrador ple de tortells, sí. I, però tot això, bueno, tot això ara s'ha acabat. No? Els caramels també ho fèieu, no, al principi? No, quasi no. No em vau passar molt a fer, eh? Vam arribar a fer, ja tenim la màquina, però no. Quan els passava que per embolicar-los, bueno, portava una feina tremenda i... Sí, no. Treballadors, no, el canal no. Mm. Aquí la fama, els pastissos de boda, diríem, eh? Però sobretot el braço de gitano, diríem, eh? Les mones, tortells... Sí. Mm. I per les mones va començar a venir, ja el meu germà, que és molt artista, em va fer de molt maques, eh? Sí, es veuen el que passa. Sí. En el temps de la guerra, la postguerra, costava molt que arribessin els productes aquí a la botiga. Hi havia el temps del contrabando, que era tremendo. I va durar molt el contrabando així? Teniu que pagar... No, diríem, venien a la fiscalia i si trobaven un oli, per exemple, clavant la munta, i si volies quedar-te a l'oli, te'n quedaves, però que si tenies que tornar a pagar amb ell. Tenim sants, bueno, vull dir que era... I bueno, haver d'anar a buscar la farina, les muntanyes, però bueno, això va ser el temps de la postguerra, començament després ja... Per sort va ser curt, no, una mica? Sí, el que passa és que va ser una botiga molt... una confiteria molt coneguda, que gent de Girona venien expressament aquí a buscar la confiteria, que teníem nom. Sí, bueno, i ara també. I ara també, el que passa és que els temps canvien, no? Tot canvia. Perquè ara ara el sal s'ha anat transformant de mica en mica i hi ha molts de canvis de sal. Mira, aquí d'una confiteria que hi havia, ara n'hi ha a Costa Vella, sal, un, dos, tres, quatre, potser són cinc o sis de confiteria. Sí, en aquest moment. Tots aquests van venir ja, que es ve després de tot això, d'aquest bom que hi va haver. I altres es menjava molt més, diríem, com ara, per exemple, les senyoretes que van esmorzar, ja demanen una pasta petita, un croissant petit, sí. Sis, eh? I aquell temps no hi havia ganes, veus, saps? Es menjava més, veus? Més contundent. Però dic que... I després va confitar-hi més, es va anar... Però el meu pare es va estimar sempre més preparar l'obrador, diríem, eh? Que no pas la façana, diríem. És a dir que sí. A ell li interessava això, i va ser un dels primers quan tenim fusiladors grossos, ja que... Ja sabíem molt mai, eh? Ara, aquí amb aquests nouvinguts que tenim aquí sal, la pastisseria s'ha transformat una mica o feu alguns pastissos no. Diferents perquè... No. No, s'ha posat de moda, diríem, tot el que sigui congelat, diríem, de nata, diríem, Sant Marc, pastes així, però jo que jo sàpiga no... No, aquests immigrants es pot dir que no. Sí. Ells mengen el seu, em penso, digui, no. No són pas, si ho sap més, Robert. Sí. Però vull dir que no... En principi no. No, això dels immigrants aquí no... La confiteria no... No és un... No sé si ho poden menjar, no sé què, que no poden menjar porc. Bueno, sí, porc. Vull dir que... Sí. Arribarà aviat el centenari del local, de la confiteria. Creieu que seguirà una quarta generació portant el negoci? Vull dir la veritat? Sí, el que pensi, el que pensi. No sé, no crec. Però, més de volia, sí, però no crec. Perquè ara en Robert, sí, diríem, està passant una època molt fluixa, diríem, ara. Ell té uns restaurants, a les Déu, té uns... aquests, clar, de vells, sanatoris, o pas així, no, que fa quantitats grosses, eh? Però a la botiga es ven poc, diguem, això està... Sí. És mal fet dir-ho, no, però... Sí, és... però veus que tot i passant tot aquest període que s'ha passat de tot, guerra, postguerra, i ara estem visquent un altre moment, creu que és un dels moments realment difícils, també. Sí, home, i tant. Perquè mira que n'heu passat, heu passat la guerra, sí, molt però tot difícil, i així sí. Creieu que ara aquest moment és complicat. Difícil, ara sí. Sí, perquè dic-la... Ara mira...
tinc la sort d'això, les bodes, tenien tot això encara... Sí, els comandes que teníeu, no? Sí, els restaurants aquests que... Però vull dir que allò de la pastelleria, aquí mateix, Sant Josep, ara ja no existeix, ara ni se celebra. És una de les festes més grosses de tot. Per Sant Jaume, però el Ram, tenim el cens de tortells, ara s'ha dedicat molt a la mona, tenim Arbol a la mona, vull dir que s'han refinat més la gent, tenim. Va una mica també per allà. Els cadallons i els que venen, allà ens agrada qualitat, tenim. Sí, sí. Doncs moltes gràcies per atendre'ns. Gràcies, senyor Lluís Margenat. Gràcies, perquè amb això de les fotos no... Bueno, ja en posarem algunes. Posa a baix, ja, sí, en Robert, com en té. Ara parlem amb Robert, a veure. Moltes gràcies.